Bé, bon dia a tothom. D'entrada, donar les gràcies a Besalú, a Liber és Liber, per donar-nos aquesta oportunitat a quatre periodistes per poder debatre sobre un dels temes que està d'actualitat en relació al concepte, més que no passa al fet concret. Volem parlar del relat. Els últims temps se n'ha parlat molt d'aquesta paraula, el relat, que en els anys anteriors estava circumscrit a la literatura. En teníem parlat unes narracions curtes que sintetitzaven una narració que fos eficaç en poques paraules. Això era el relat en literatura, però en canvi ara es parla molt de relat en un altre sentit, en el sentit de construir realitats a partir de la paraula, a partir de l'expressió, i és d'això del que volem parlar i sobretot de quin paper hi té el periodisme en la construcció dels relats. Quan parlem dels relats, estem parlant efectivament d'això, d'explicar coses, de narrar. També la realitat es relata i es narra, i de fet la literatura catalana i també el periodisme català està ple de noms il·lustres que ens han donat grans relats. Penso en Pere Calders o més actual en Sergi Pàmies. Fa poc escoltava el Sergi Pàmies en relació a l'últim llibre, L'art de portar gabardina, que és un recull de relats que es mouen entre la ficció i la realitat. Ell explicava que en moltes ocasions en la ficció hi ha més realitat que no pas en la pretesa realitat. I a partir d'aquí jo em plantejava si efectivament quan els periodistes relatem la realitat en aquest exercici d'expressió i de transformació moltes vegades no acabem fent un edifici conceptual molt més fictici que no pas des de la ficció en el disseny de la realitat. És a partir d'això que ens vam plantejar precisament el debat, no? Fins a quin punt, quan nosaltres expressem la realitat, estem relatant, estem transformant la realitat i amb quina intenció ho fem. Per això, precisament, volíem tenir entre nosaltres tres periodistes, il·lustres periodistes, grans periodistes, que es dediquen precisament a relatar des de diversos punts de vista la realitat, en principi la realitat perquè fan periodisme. Són l'Esther Vives, la Neus Tomàs i l'Antoni Baños. I d'entrada a mi m'agradaria que des del seu punt de vista, quan ells senten el relat, s'estan construint relats, el periodisme fa relats, què en pensen? Com defineixen ells això del relat? Què és el relat més enllà de la peça literària que hem definit al principi? Antonio, què és el relat? En periodisme o en la realitat política o social? Clar, jo, el meu problema, ho hem comentat abans, és que jo vaig fer aquell salt cap a la zona fosca o l'altra zona, per dir-ho d'alguna manera, que qualsevol periodista sempre té, que és el salt cap a l'activitat política, no? O la significació política, per dir-ho en termes més amplis. En principi, un periodista el que ha de fer és deconstruir els relats polítics, si es dedica al periodisme polític, o deconstruir els relats culturals o els relats hegemònics de la societat, i provar d'esbrinar si allò són veritats o són realment construccions interessades, no? Aquesta és la feina del periodisme, la bàsica. Quan tu vas a l'altra banda i de ser un deconstructor de relats, ets un constructor de relats perquè vols transmetre una ideologia, una idea, una praxis, un desig polític, clar, és complicat perquè jo personalment passes a fer el que no havies d'estar fent, no? Després tornar... En comptes de fiscalitzar el poder... El poder no, perquè jo no sé si poder... podríem parlar en el meu cas d'arribar al poder, no? Déu-n'hi-do, sí, pots comptar. Però sí que, clar, qualsevol ideologia... Però, dic la política, però podria ser una tendència cultural, podria social. Ser social, qualsevol cosa. Necessita de vestir un relat, tant per justificar-se com per fer-se entendre, no? Clar, de construir el relat a construir-ho és un exercici a vegades com a mínim curiós, no? Perquè no vol dir que quan tu construeixes un relat allò sigui fals, però saps que és la teva veritat i que no és la de tots, no? En el cas d'un polític, per dir-ho ras i curt, saps que no tothom et votarà,
ni saps que la teva veritat és la que comprarà ningú, ni el mode de vida que tu estàs proposant o el model de societat o de país o el que sigui, la resta de la gent la comprarà. Això vol dir que és fals, el teu relat? No, vol dir que és teu, o dels teus, o del que creus que ha de ser. Però entens que no és el de tothom. Llavors, clar, en el món de les idees, les veritats absolutes són més que perilloses, diguéssim. Una veritat absoluta en el món de les idees sempre és una mentida. Així que tu construeixes un relat sabent que també és limitat, no? Com els del Pàmies, que són acotats i que són curts i que tenen una proposició de vida, però que no són universals. Així que no et sé dir com a periodista en aquest moment què és un relat o què no és un relat, perquè jo no sé si l'estic construint o construint un, no? Així que sobre aquest tema en concret, els que s'hi dediquen... Tu creus que els periodistes deconstruïm la realitat o el relat o participem dels relats? Hi ha de tot. És que jo, com a principi general, no m'agrada parlar dels periodistes. El periodisme. Perquè hi ha periodistes que ho fan bé i periodistes que ho fan malament, hi ha periodistes que intenten fer-ho bé i hi ha periodistes que saben que fent-ho malament continuen fent-ho. Per tant, jo, igual que no puc parlar dels metges com a col·lectiu general, no puc parlar dels periodistes com a col·lectiu general perquè hi ha companys de professió d'ofici amb els quals no m'identifico ni m'identificaré mai, i en canvi altres que considero que són uns mestres, no? El que sí que jo crec és que el relat per mi és sinònim de... d'interpretació, com a concepte. Si ho apliquem al periodisme, jo crec que ha de ser d'una interpretació realista o que s'aproximi el més possible al que està passant, no? Però clar, això és la teoria. Per tant, nosaltres teòricament som els ulls de la gent, en el meu cas els ulls potser al Parlament o al Congrés, per explicar-los què està passant. En el cas del periodisme jo afegiria una altra cosa. Ha d'intentar ser un relat honest. Per què dic això? Perquè hi ha vegades que la descripció com a tal pot entrar, per exemple, en contradicció amb la línia editorial d'un mitjà. Tothom té línia editorial. Jo treballo en un mitjà que és d'esquerres, però que no vol ser de les esquerres, no vol ser de cap partit. Tenim una mirada progressista, entenem, de determinades àmbits socials o polítics, però això no vol dir que depenguis ni hagis de treballar a favor de cap partit. I aquí ve el criteri d'honestedat, és a dir, que quan tu tens una informació, la donguis tal qual és, independentment de si beneficia o no a la teva línia editorial. Això és molt fàcil fer-ho en mitjans com el meu, que no té cap hipoteca econòmica i que té un percentatge de finançament molt alt per part dels socis. Però això és molt complicat en un ecosistema mediàtic on la majoria dels mitjans, per desgràcia, doncs, no són lliures d'explicar el que volen i on la línia editorial moltes vegades passa per sobre de la veritat. I acabaria afegint una altra cosa, que suposo que després en parlarem més. Jo crec que a l'hora d'explicar la veritat o a l'hora d'intentar fer un relat que sigui el més aproximat, que sigui la interpretació correcta del que està passant, hem vist, no només aquí, als Estats Units podríem fer-ne una tesi de veritat, sobre el paper de les xarxes, no? Com es dona per bona una informació que és falsa i com al final, això ho comentàvem abans d'entrar, no? Com al final acabes informant-te a partir d'una bombolla que és la que a tu et convé perquè et diu el que vols escoltar i com ho vols escoltar i a més t'ho diu la gent que et cau bé, pel que sigui, perquè són polítics, són periodistes, són comunicadors. Per tant, jo crec que un exercici molt sa, i això no és per donar consells a ningú, només faltaria, però jo crec que un exercici molt sa que ens hem d'aplicar individualment cadascú per ajudar-nos a construir el nostre propi relat del que està passant, si a nivell polític, mediàtic, el que sigui, és tenir una dieta variada, informativament variada, no? Que diria... dieta mediterrània del periodisme. Sí, això el Inerarity no ho explica molt bé, no? Tenir una dieta variada, és a dir, jo hi ha mitjans... A veure, jo crec que cada cop més, tots, segurament molts,
a vegades ja no et fixes tant en la capçalera, sinó en qui ho signa, no? Perquè et mereix una credibilitat i potser el seu mitjà no te'n mereix tanta, però aquella persona saps que és honesta, no? I que intenta explicar-ho el millor possible. Per tant, és bo no quedar-te només amb el que vols escoltar, no? Perquè això és còmode, però segurament no t'ajuda a entendre el que està passant. I el que està passant al final és el relat que tu mateix et vas construint. Per tant, és bo que si tu, no sé, ets unionista, doncs no llegeixis només El Mundo, i si ets independentista no llegeixis només El Punt Avui, perquè a vegades et donen un prisma que t'ajuda a construir-te la teva pròpia realitat. I una última, jo crec que el relat no té per què ser un només, però jo el que et deia, de ser mínimament honest, i en el cas del periodisme és evident que el format pot condicionar, no és el mateix el tuit que el minut que li faig jo al Basté, que la tertúlia que li fa allà al Basté, que l'article d'opinió llarg o que la taula rodona amb més calma a TV3 que fem els dimecres Actuem Junts. Però també aquí s'ha de ser honest. És a dir, el tuit no vol dir que hagis de falsejar la veritat o mentir sabent-ho. I en l'article d'opinió llarg també. Ara jo també hi ha posats a demanar, des del punt de vista dels periodistes, doncs no quedar-nos només amb els 140 caràcters. És a dir, a vegades val la pena llegir una mica més, aprofundir una mica més, perquè també t'ajuda a construir aquest relat. D'això en parlarem més endavant, perquè les xarxes han canviat, sobretot el consum. Més que l'elaboració del periodisme, han canviat el consum, i moltes vegades aquest consum obliga als 140 caràcters pels molts els estímuls comunicatius als que estem sotmesos. Però ara que parlaves de la dieta mediterrània, de la informació, l'Ester de dietes en sap bastant. No sé si també que en aquest cas... Que ben, ben lligat. Ben lligat. Que bons periodistes som. Molt bé. No sé si en aquest cas també hem d'acudir a la dieta amb l'alimentació de proximitat, pel que fa a la construcció de relats en els quals ens ajuden a entendre el món, perquè el relat entenc que és un edifici conceptual que ens ajuda a entendre el món i ens justifica la nostra situació en el món, per entendre'ns. Bé, si fem un símil amb l'alimentació, que sigui de proximitat no vol dir que sigui de qualitat, sempre s'han de integrar diferents elements per valorar que allò que estem consumint, ja sigui menjar o ja sigui comunicació, considerem que sigui de qualitat, no? Per dir d'alguna manera. El que passa és que, clar, hi ha diferents relats, no? Tant des d'aquí com des de fora. Jo crec que quan parlem de relat, per mi el relat és un camp en disputa. És un camp de disputa entre diferents actors, ja siguin socials, polítics, econòmics, i fins i tot un camp de disputa entre els diferents actors mediàtics. I sovint el relat és un camp en disputa per tal d'aconseguir un objectiu final. Aleshores, quan parlem de relat, jo crec que d'una banda s'ha de tenir molt en compte qui és capaç d'imposar el que s'anomena el frame, no? aquest marc de referència. I aquí, des dels moviments socials, quan es parla d'intentar construir un relat, una determinada visió del món, sempre es fa des del punt d'establir que són els moviments socials els que tenen de la seva banda el sentit comú, i que en tot cas és l'enemic contra aquells que volen combatre, posar-hi el punt de vista crític, els que en realitat tenen una pràctica que va contra els interessos de la majoria. Aleshores, és molt important, no?, veure qui té la capacitat d'establir aquest frame, i en general els moviments socials estan en una situació de desavantatge perquè no tenen una capacitat d'incidència en general en els mitjans de comunicació, en el poder econòmic, i fins fa poc difícilment capacitat d'incidència també amb el poder polític i les institucions polítiques. I el que hem vist en definitiva d'un temps ençà, des de la crisi econòmica del 2008, que va generar una crisi política institucional, és que els moviments socials, a l'hora d'establir la seva mirada al món, el seu relat, a l'hora d'imposar el seu punt de vista, sempre s'ha vinculat la seva demanda a una sèrie de demandes democràtiques. Això ha sigut un element reiteratiu des de l'any 2008 cap aquí. Si ja analitzem el que va significar el moviment del 15M i com intentava crear un relat contrahegemònic, el discurs oficial en relació a la crisi,
Quan va esclatar la crisi econòmica, el poder, les institucions, els bancs, et deien que la crisi econòmica era culpa de la gran majoria, que havíem viscut per damunt de les nostres possibilitats. I en canvi va ser el 15M que va ser capaç, a contracorrent i amb una actitud beligerant, sovint per part dels mitjans de comunicació, de dir que no, que la crisi no era culpa nostra, sinó que havíem sigut víctimes d'una crisi on la banca és la que va viure per damunt de les seves possibilitats. I des d'aleshores ençà, situant al centre d'aquest relat la demanda democràtica ha sigut un element central. En el marc del 15M ho vèiem com una dels lemes generals era democràcia real ja. I aquesta ha sigut també una constant a posteriori que hem vist també en el si del moviment independentista i sobiranista de vincular les demandes, el dret a l'autodeterminació, el referèndum com una demanda democràtica. Però això també ha tingut la seva contrarresposta, perquè aquells que avui tenen una actitud antiindependentista, allò que s'ha vingut també construint com a relat i s'ha vingut anomenant unionista, han utilitzat l'element democràtic per intentar assenyalar que el moviment independentista no era democràtic, que generava un cop d'estat, etc. No? Hem vist com s'ha intentat donar la volta al relat democràtic per part del moviment social, sociopolític de l'independentisme. Aquí quan mirem el relat que ha aconseguit establir l'independentisme veiem que també a vegades té contrapartides que potser no es buscaven, no? I em refereixo, abans es parlava, no? Es deia els unionistes. No? Jo crec que l'independentisme ha aconseguit posar en el relat la paraula unionista que abans no hi era i que té una sèrie de connotacions negatives, perquè tu vincules unionisme al que va significar el conflicte d'Irlanda del Nord amb aquells sectors que no volien, no? Que Irlanda del Nord s'independitzés. I això s'ha aconseguit imposar en el relat independentista, per dir-ho d'alguna manera. Però s'imposa, és una victòria, es pot dir, del moviment sociopolític independentista, però té una contrapartida, en la mesura en què també polaritza el debat entre independentistes i unionistes, deixa tot un sector social o de gent que potser no es considera ni en una banda ni en l'altra en terra perduda. I per tant també perd l'oportunitat de dialogar amb determinats sectors, no? I aquesta és una de les conseqüències a vegades també d'imposar o d'intentar establir un relat. I un segon element que a mi em sembla important quan parlem també del relat i que ho comenta el propi Joan, el Joan, no? El moderador Joan Julivet en el seu llibre La causa del periodisme, és que clar, els mitjans de comunicació en funció de la seva línia editorial també tenen una imatge parcial de la realitat o intenten destacar uns punts per damunt d'uns altres. Aleshores, aquí ens hem de preguntar, i amb això acabo aquesta primera reflexió, també és quina mirada nosaltres com a ciutadans, com a consumidors de comunicació tenim, quina lectura en fem d'aquests mitjans i d'aquest relat que estableixen diferents mitjans de comunicació. I el que ens hi trobem, i en part és el que comentava la Neus, en què tenim el que es pot dir, o que diuen els psicòlegs, un biaix de la confirmació. Tendim a llegir aquells mitjans que sabem que ens diran allò que volem escoltar. I això l'altre dia parlava amb un periodista que treballa en un mitjà digital, em deia, en el moment àlgid de l'1 i el 3 d'octubre, els mitjans de comunicació propers a l'independentisme i que tenien una posició ideològica més beligerant, augmentaven molt l'audiència. Aleshores, el problema que també ens trobem, i tots, independentment al marge del peu que calcem polític, ideològic, tendim a anar a buscar aquella informació que ens corroborarà les nostres idees. I clar, això és una debilitat. Perquè clar, en la mesura en què no anem més enllà del que nosaltres pensem i llegim allò que ens interessa i que reafirma allò que ja pensem, no ens movem del nostre silló. No? Això d'una banda. D'altra banda, també a l'hora de llegir un mitjà tenim un biaix de memòria, podríem dir, perquè la nostra memòria també és molt selectiva. I acabem seleccionant allò del nostre passat que ens corrobora en la nostra situació actual. I segurament, si molts de nosaltres analitzem què pensàvem en el 2012 i el que pensem ara, no? L'inici del procés independentista, al marge del peu que calcem, com deia abans, segurament seleccionarem aquelles coses del nostre passat que ens reafirmen en la nostra posició actual. I per tant, això també és problemàtic. I en últim lloc, també dir, en relació al relat, que la nostra visió de la situació global de les coses també és molt fragmentària. Ja no només consumim aquells mitjans que ens interessen i que ens reafirmen en la nostra postura, sinó que també tendim a sobrevalorar els nostres punts de vista. Perquè, clar, la nostra realitat sociològicament acaba sent molt similar a la nostra. Ja no només els mitjans que consumim, els amics, la família, i això a vegades ens pot portar a pensar que la nostra posició té un pes molt més important a nivell social que el que potser té en realitat. No? Llavors jo crec que també és important tenir una mirada crítica en relació a allò que pensem
i allò que llegim. Veieu que han sortit molts elements, moltes arestes sobre el tema del relat. Una de les paraules que ara l'Ester ens posava sobre la taula és el tema de l'hegemonia. Si nosaltres entenem el relat com una hegemonia, estem entenent el relat com un instrument de poder. I en aquest sentit, aquells que relatem, aquells que fem periodisme, volent-ho o no volent-ho, estem participant en formes de poder. No sé, m'agradaria alguna reflexió en relació al relat i al poder, la relació que s'estableix entre construir un relat i, per tant, ajudar a una cosmovisió del món que ajuda a justificar unes formes de poder. No sé si vosaltres com a periodistes sou conscients que quan relateu, quan expliqueu, quan narreu, esteu participant d'una hegemonia del relat i, per tant, d'una manera d'entendre el món que alhora justifica una forma d'actuar per part del poder o del contrapoder. Perquè, com deia l'Ester, moltes vegades el que hi ha és l'antagonisme de relats en aquesta lluita pel poder. Bé, ara em posaré una mica estupendo citant, bueno, clar, la hegemonia de sortir Gramsci per exemple, en algun moment, sí. No? Que, bueno, estàs tan estupendo com el senyor Domènech. Sí, no, per reduir-ho, bueno, s'admet, per reduir-ho molt, molt i molt en aquest sentit, no? Que ell planteja que, clar, el canvi social pot ser en la conquesta dels mitjans de producció, que seria el marxisme clàssic, no? Tu has de conquerir els mitjans de producció i a partir d'aquí es socialitzes, o bueno, les diverses opcions que les tradicions del socialisme tenia. Però Gramsci planteja que no és necessari només controlar els mitjans de producció per controlar una societat i transformar-la, sinó que és molt important controlar el que ara es diu el relat, però bueno, la cultura, no? diu ell, i una hegemonia cultural sobre això. És a dir, el que es diu, el que es considera important en una societat, com deia l'Ester, el frame, del que es parla, el que es considera bo o dolent en aquell moment, controlar-ho és tan important com controlar les fàbriques, l'exèrcit, l'administració, la burocràcia, etc. Cada cop més important, diria jo. Llavors, aquí, quan l'esquerra, a partir de finals dels 70, perd l'última gran embranzida revolucionària, que seria dels 60-70, no? I hi ha la contrarrevolució de Thatcher-Reagan, l'esquerra, part de l'esquerra es replega a les universitats i considera, rescatant a Gramsci un altre cop, que ja que no podem transformar la societat mitjançant moviments de masses, moviments revolucionaris o la conquesta de l'Estat, doncs ho farem a partir de la conquesta del llenguatge. I apareix en la que ara es diu tant l'esquerra identitària, que creu, amb raó parcial o no, que si tu modules el llenguatge, acabes modulant la societat. El relat crea realitat. I el relat crea realitat, això és evident, i que controlant el relat, fins i tot hi ha el tema del llenguatge inclusiu que apareix en aquella època, finals 70, primers 80, dient, bueno, modulant el relat, modularem la societat. Bé, aquí hi ha una línia. Hi ha una altra, any 1979, Lyotard publica un llibre, La condició postmoderna, en el qual es diu que les grans històries, és a dir, el progrés, la il·lustració, el cristianisme, les grans històries que eren veritats absolutes, doncs són relats, són històries que es poden explicar, construir i deconstruir. No? I a partir d'aquí la postmodernitat té una part bona, que és que diu no us mateu per les idees perquè totes són tan veritat com les altres, és a dir, no hi ha una veritat absoluta, i té una part dolenta, que és que relativitza totes les veritats i doncs, 40 anys després ens trobem amb les fake news i que tot és possible i que qualsevol veritat pot ser falsa en si mateixa, encara que sigui veritat durant un temps. No? Aquestes línies, no? L'esquerra, Gramsci i l'esquerra universitària, sobretot nord-americana, però també europea, dels 80, que també, en fi, té molta influència de la teoria francesa i tot això, el relat postmodern, que ha anat també permeant les classes intel·lectuals fins a arribar ara, i després la victòria del gran relat des dels anys 80, la victòria, diguéssim, abassegadora del neoliberalisme Thatcher-Reagan, per dir-ho d'alguna manera, que en si mateix és una revolució, és una contrarrevolució des de les esquerres, però en si mateix una revolució que crea un relat també que arriba fins a la crisi del 2008 i més enllà, no? Un relat pel qual doncs, l'economia
liberal capitalista és l'única realitat possible. Funciona per si sola. Funciona per si sola. La persona té una dimensió única, que és l'econòmica, no té altres dimensions, no hi ha el que deia Thatcher, Tina, no? This is not alternative. No hi ha alternativa a la realitat que hem implementat. Clar. Totes aquestes són tres línies, no? La revolució conservadora de Thatcher, Reagan, el gramscisme redivit aquests dies i la postmodernitat, com ja una via epistemològica d'entendre la societat i la realitat que ha anat cada vegada ampliant-se més. I això ens porta a aquesta multiplicitat de relats. Tenia molta raó l'Esther quan diu que el relat no deixa ser un espai on combatre. Un espai buit, un ring, si voleu, un camp de batalla. Per tant, un espai de poder. Un espai de poder, un espai buit de poder, diguéssim, on els poders, un espai buit on els poders intenten ocupar, encara que sigui transitoriament o parcialment. Que aquest és el signe dels nostres temps, jo crec. Ja no s'aspira a un gran relat, en els termes gramscians, que sigui totalitzador, un relat que ho expliqui tot, bé sigui el capitalisme, el marxisme o el cristianisme. El feudalisme també. És igual, ja ningú aspira que pot guanyar tot el relat de cop, sinó aspira a guanyar parcel·les de relat, bé sigui locals, bé sigui culturals, bé sigui artístiques, bé sigui periodístiques. No? I aquí és on apareix, en aquesta fragmentació de senyors de la guerra del relat, per dir-ho d'alguna manera, apareix el terme del frame. No? Qui aconsegueix, això ve del llibre aquest de Lakoff, No pienses en un elefante, que quan tu dius no pienses en un elefante, el que fas és pensar en un elefant. No? El que és capaç de crear el tema del dia és el que és capaç d'explicar-lo i d'emportar-se aquelles consciències cap al seu relat. No? Per això, ho estem veient, és totalment fragmentari, totalment temporal, i ens deixa una pregunta que jo li passaré a les meves companyes, perquè no sé si et pot contestar. En aquesta lluita sobre els relats guanyadors, on queda la veritat? O si ens posem també relativistes del tot i diem que la veritat en una societat contemporània no existeix, o que cadascú té la seva veritat, o ens posem una mica periodístics i dir bueno, hi ha fets verificables, factuals, que sí que poden ser transmesos a la gent com veritats, no com la veritat, però com veritat. No? El fet periodístic, jo crec, igual que el fet científic, són de les dues coses que encara estan disputes sobre si són les úniques o poques veritats existents, perquè el fet cultural i el fet religiós han caigut també del relativisme més absolut. No? I diguéssim, pels que som de lletres, l'únic que ens queda per aproximar-nos a la veritat o és l'estadística, que també està així, o és el periodisme, no? com a eines per arribar a certes veritats, encara que no siguin duradores, però sí certes veritats que puguin explicar també, encara que sigui de manera temporal, al món. No? Això és molt poc, és molt magre, és molt poca cosa el que tenim. Però sí que és cert que anar pel món dient que un té veritats molt més àmplies que això que jo crec que he descrit, fora una mica exagerat, em sembla. No? I perillós. I perillós. Ara, també ens deixa una posició, els que no som cínics, per dir-ho d'alguna manera, ens deixa una posició incòmoda, perquè un món on les veritats són demostrables, les veritats socials o factuals són demostrables, és un món molt més confortable per nosaltres, no? Perquè volem aspirar a certa veritat i de la veritat certa bellesa, bondat i valors que es deriven de la veritat. No? Si diem que la veritat no existeix, no caure en el cinisme o no caure en la cobdícia, diguéssim, de voler fer que la veritat sigui la teva, és bastant difícil, no? I mantenir-se una posició, perdoneu per la paraula, virtuosa davant del relativisme és molt més complicat. Però bé, bueno, ja m'he anat una mica cap a debats una mica exagerats, però jo crec que a mi em preocupa. Quan ell parla del periodisme és una forma d'aproximació de la realitat, pot ser-ho, però el periodisme en tot cas és una forma d'expressió. Les formes d'expressió són representacions de la veritat, mai no són la veritat no. En si mateixa, perquè quan representem nosaltres seleccionem les paraules, allà on posem el focus, fins a quin punt el periodista s'aproxima a aquesta realitat sense tenir tota una motxilla de prejudicis, de seleccions prèvies, de... Jo recordaria que el periodisme és un ofici,
Ningú neix ensenyat, ningú surt de la facultat sabent fer periodisme. De fet, hi ha gent que no ha passat per la facultat i són bons periodistes. Per tant, això és un ofici. I jo insisteixo en ser honest o no, perquè l'aproximació que facis tu al que expliques doncs és el que acabarà condicionant la teva informació. Jo crec que al final el que estem transmetent moltes vegades ja no és una veritat, perquè la veritat moltes vegades segurament té més d'un prisma i segurament no és absoluta, i el que fas és gairebé traslladar percepcions. Jo crec que aquí és el debat ara mateix entre el poder, els mitjans i el poder entès com a estructures que van més enllà dels governs. Estic parlant del poder de veritat, que són els l'IBEX, les grans entitats, les corporacions, que tenen òrgans periodístics, que tenen mitjans en les seves mans pel deute que acumulen, perquè tenen ja bancs asseguts a consells d'administració de grans mitjans de referència d'aquest país, coses que segurament molta gent no sap i que acaba condicionant la informació que surt. Hi ha empreses de l'IBEX que inverteixen en mitjans. La informació que surt o no surt. O que els tenen comprats. Sí. Clar, però això et dic que al final el concepte de relat moltes vegades el que estàs fent és la percepció que tu trasllades i la percepció que rep en aquest cas el receptor. I aquí a mi em sembla interessant, amb això del control que deies tu del poder, no? Quin paper està jugant el Big Data, no? Les dades, que jo crec que realment és l'autèntica batalla que hi ha actualment i que va molt més enllà del que ens podem arribar a imaginar. És el tràfic de les nostres dades, dades que no sabem ni què tenen, dades que serveixen igual per vendre un xampú com per acabar en mans d'un gabinet de comunicació que treballa per un partit. Jo sempre poso d'exemple, s'ha parlat molt de Trump, no? de com una part dels seus vots van venir de Facebook, tot i que a mi em sembla molt fàcil dir que Trump va guanyar per Facebook. Jo crec que és una manera de no voler buscar més explicacions. Però escolta, hi havia un qüestionari a Facebook que et deia si eres venjatiu, si et consideraves bona persona, si t'agradava la cultura, feien el típic allò de... Bueno, pues sí, no? Contesto. Doncs això, que ho van contestar més de 300.000 nord-americans, va acabar en mans d'un, bueno, ja ho sabeu, d'experts de Cambridge, es van dedicar a tractar aquestes dades, d'aquests que van respondre i de tots els seus contactes, perquè això et servia per fer un univers molt milions més... Milions de persones. Milions de persones. I el que tenies era un retrat psicològic d'un votant, i a partir d'aquí, doncs, va ser una màquina de guanyar vots per Trump. O de desmobilitzar els demòcrates. Sí, però això va contribuir a la seva victòria, sí. Això forma part del debat clàssic entre la informació, els periodistes, els gabinets de comunicació? No. Ja no. Se'ns escapa a nosaltres, als periodistes. Se'ls hi escapa, evidentment, als juristes que no saben com controlar això. Quan apareix Zuckerberg, bueno, és un passeig triomfal perquè els mateixos polítics no poden frenar-lo. Vull dir, són coses que ni els periodistes ni crec que ara mateix ningú és capaç de controlar, més enllà de que els que estan aquí asseguts sàpiguin que si tenen Facebook, depèn del que l'ús que en facin, acabarà en un despatx de la calle Gènova o de la calle Ferraz, o és igual, o aquí a Barcelona, perquè hi haurà gent que estarà traficant amb les seves dades. I això, jo crec que explicar... la construcció de relats sense tenir en compte elements com aquest, que se'ns escapen d'aquesta taula i segurament perquè a més s'estan pagant molts diners per tenir aquesta informació, doncs no ens permet veure més enllà del que tenim davant. I el que tenim davant és que el periodisme clàssic, jo sempre aplico un principi que no em vull posar estupenda, que diu Albaños, però... Ja m'he posat. Ara però, ja pots igualar no, el nivell, si vols. Però jo aplico un principi que no m'ha funcionat excessivament malament, i és que els polítics passen i tu quedes. Digue-m'ho a mi. Bueno, però tu per mi sempre hi seràs. Ho dic en el sentit de que... No, però en aquest sentit, el polític Baños, tens raó, ha passat, però el periodista no, continua aquí, fent taules de diàleg. Però ho dic perquè a tu et pot caure millor o pitjor aquell president que tens davant, o aquell cap de l'oposició, o aquell diputat, o aquell regidor, o aquell alcalde.
Però tu has de fer la teva feina, independentment de si et cau millor, si et cau pitjor, si et sap greu que ho estigui fent bé o ho estigui fent malament, perquè al final ell té uns interessos que no són els teus. Sí. I per tant, si tu penses que a qui et deus és el qui t'està escoltant, a qui t'ha de llegir o a qui t'està veient per la tele, i no aquell senyor que potser fa 10 anys que coneixes i fins i tot heu pogut tenir una certa amistat, doncs estaràs actuant de manera professional. Si no ho fas així, hi haurà un moment en què no estaràs fent bé la teva feina. Jo crec que aquest principi, que si vols és molt primari, jo sempre el poso com a exemple perquè al final, si el polític és mínimament polític, entendrà que tu estàs fent la teva feina. Què ha passat? I després ja suposo que acabarem a Catalunya. Doncs que això a vegades s'ha perdut i llavors doncs, el polític envaeix un espai del periodista al qual mai hauria hagut de tenir accés. Esther, tu que no has estat tan involucrada en la qüestió política, tant bueno, des de sí. La direcció d'un mitjà... De moment no l'hem vist de regidora ni... Vol dir que ets més sana. Però involucrada fa anys, eh? No, però haurà participat en la construcció de relats. Sí, sí. Com a periodista, tu t'agafes a la idea que el periodista ha de generar un relat per a la transformació social, per a la fiscalització del poder, o el periodista senzillament s'ha de limitar a fer una forma escèptica de descripció de la realitat? Bé, la definició pròpia del periodisme, com molts cops es diu, és que el periodisme ha de fer aquella feina que el poder no vol que faci, destapar aquelles veritats incòmodes. Abans en Banyo assenyalava que davant diferents relats que poden existir, si podem utilitzar la ciència o ens podem refiar de la ciència o del periodisme per veure quin relat és més fidedigne a allò que realment succeeix. El que passa és que ni la ciència ni el periodisme en si mateix és neutral. Per desgràcia, el que veiem és que els poders econòmics, els poders polítics intenten incidir en allò que fa la ciència i en allò que fa el periodisme. Per tant, aquí el que cal tenir en compte no és tant si la ciència o el periodisme ens pot acostar a una certa neutralitat dels fets, sinó aquells que porten a terme aquest treball científic i aquest treball periodístic. I és aquí on hi ha molts científics i molts periodistes que intenten fer una feina que estigui lliure dels interessos de determinats sectors econòmics, institucionals i polítics. I per tant és diferent, no? Un periodista que sap que tindrà una mirada subjectiva, perquè vulguis o no, l'objectivitat és impossible, però que ho intenta fer un treball intentant avançar cap a aquesta objectivitat és molt diferent aquell que es plega als interessos de determinats sectors i de determinades elites. Quan parlem de la vinculació, abans t'ho plantejava Joan, no? del relat amb el poder, si tenim una mirada al món, allò que ens envolta, que ho dividim en certa mesura entre la dreta, l'esquerra, els de baix, els de dalt, els moviments socials, les institucions, jo crec que es pot dir que hi ha un relat que tendeix a ser hegemònic, que tendeix a ser dominant, que és fruit d'aquells que tenen la capacitat d'imposar un relat al conjunt de la població perquè precisament tenen una incidència i un control en els grans mitjans de comunicació i un relat contrahegemònic, abans ho comentava, que parteix més des dels moviments socials, des d'aquells que intenten plantejar una alternativa al discurs de determinades elites econòmiques i empresarials. I no és fàcil ser capaços de plantejar un relat contrahegemònic al dominant, perquè tenim el relat dominant totalment integrat, sovint fins i tot en la nostra vida quotidiana. Vivim en un sistema capitalista, patriarcal, que fa que veiem la realitat d'una determinada manera, perquè és el relat, no més enllà que puguem parlar de determinats moments i períodes, però hi ha un relat que ens imposa el sistema en el qual vivim. I posaré un exemple molt tonto, però jo crec que ho evidencia quan es parla des dels mitjans de comunicació fins i tot. No? Sempre quan parlem de lo públic se'ns parla de la despesa pública. No? Hi ha la despesa pública i la inversió privada. I ens semblen paraules que són neutrals, però tenen una càrrega ideològica brutal. Quan tu parles de despesa pública, associes que el públic és un pou sense fons, no? En canvi, la inversió privada. Llavors, hi ha hagut uns relats hegemònics que ens tendeixen a fer veure la societat d'una determinada manera. I des de la lògica dalt, baix, dreta, esquerra, hi ha uns moviments socials que intenten plantejar una alternativa. Aquí jo crec que amb la crisi econòmica i la crisi política institucional es va obrir una esquerda on
aquests moviments socials van aconseguir tenir una certa capacitat d'incidència en la institució, per dir-ho d'alguna manera. Es va entrar al Parlament, es guanyen alcaldies, però clar, tenir la institució no vol dir tenir el poder, no vol dir tenir el domini del relat, perquè aquest poder i aquest domini del relat va molt més enllà de la institució pública, que hauria de ser l'espai democràtic, no?, que ens representa a tots. Però, en canvi, el poder s'escapa de la institució i aquesta és una de les grans habilitats que tenim a l'hora d'analitzar els relats que ens envolten. I una última reflexió que volia fer en aquesta ronda és que, quan parlem avui del relat, un element que s'ha colat en la construcció del relat avui és la postveritat, no? Aquest tema que ha sortit tan de moda des de l'any 2016, que el diccionari d'Oxford, no?, el diccionari més important de llengua anglesa, va considerar que la postveritat era la paraula de l'any 2016 i que va, sobretot, no?, triomfar arrel de la victòria de Trump a les eleccions americanes, del Brexit a Anglaterra. Clar, la postveritat s'ha colat en la construcció del relat i és un pas més enllà de la mentida, del que significa la mentida, perquè moltes vegades s'associa postveritat a mentida, però la mentida ha existit sempre. L'interès del poder econòmic d'utilitzar la construcció del relat periodístic per mentir, no?, i plantejar una realitat en funció dels seus interessos particulars i privats sempre s'ha donat. Jo crec que la diferència de la postveritat és el menyspreu a la veritat, és anar més enllà fins i tot de la mentida, és menysprear totalment el que passa en la realitat, com si en la realitat hi haguessin diferents realitats paral·leles i tu esculls la que t'interessa, no?, al marge del que realment estigui passant. Ja no és manipular la realitat, sinó és el menyspreu d'aquesta realitat. I això ho hem vist clarament tant amb discursos del Trump, que s'han analitzat, que deia literalment coses que eren falses, i construir una realitat paral·lela, menys tenint el que realment passava. Les realitats alternatives, que deia la seva portaveu. No? Sí. I ho hem vist a Anglaterra, i als Estats Units, ho hem vist també a Anglaterra amb el Brexit, i també ho estem veient aquí. Quan parlem de Catalunya, a l'Estat, en relació, jo m'he trobat molt amb el discurs sobre el dret a decidir l'independentisme, a mi em sembla molt preocupant a nivell de l'Estat que es construeix un relat alternatiu a la realitat del que succeeix aquí, sobretot amb la radicalització a la dreta de Ciutadans i del Partit Popular. Se'ns diu que aquí a Catalunya hi ha una divisió social clara, hi ha Kale Borroca, el castellà fins i tot es diu que desapareix de les nostres escoles. Es fa un discurs totalment al marge de la realitat, però és un discurs, si parlem del que succeeix a Catalunya, per part de l'aparell de l'Estat amb uns determinats partits, que construeix una realitat al marge del que succeeix per acabar justificant també una determinada repressió político-social i judicial. No? Llavors podem parlar també si l'independentisme construeix d'altres relats, no?, i fins a quin punt aquests relats concorden amb el que passa. Però a mi un tema molt preocupant que considero és el relat basat en la postveritat, en les fake news, que construeix part de l'aparell de l'Estat i els seus poders polítics i mediàtics per construir un discurs sobre el que passa a Catalunya que no succeeix de veritat. No? I com això implica una involució política i democràtica en drets socials no només a Catalunya, sinó en el conjunt de l'Estat, com hem vist, no?, amb la deriva repressiva cap al dret d'expressió, repès, etc. Precisament, i com que no queda molt temps, m'agradaria capacitat de síntesi i ara entrem en el moll de l'os, en allò que té més morbo, que és el procés de Catalunya i el tema de les trinxeres del relat. Tu, Neus, indicaves que les xarxes socials han canviat la dinàmica. No sé quina influència han tingut les xarxes socials en tots aquests moviments de bipolarització política que han passat a Catalunya en el procés, que han passat al Regne Unit amb el Brexit o que han passat amb Donald Trump als Estats Units. Si ens centrem en el procés, fins a quin punt en moltes ocasions el periodisme ha deixat de fer periodisme quan s'ha situat en les trinxeres de la bipolarització en les quals les xarxes ja han tingut un paper molt important? La comparació aquesta que dèiem, no?, dels mitjans més a favor del constitucionalisme, unionisme o contraris a la independència i a favor. Jo vaig a dir una cosa que pot semblar una mica una provocació, però vista ara en perspectiva i tot i que llavors ja ho pensava així, jo crec que el problema que hi ha hagut a nivell de mitjans és que hi ha hagut mitjans que han callat massa i mitjans que han parlat massa. És a dir, jo crec que per part de mitjans afins a la causa independentista,
sovint no es va preguntar prou o no es va explicar prou el que estava passant, moltes vegades segurament perquè tampoc se'ns estava oferint la informació als periodistes, eh? Però una mica el que es va aplicar al principi de l'espiral del silenci, no? De sí. Creure't el teu propi relat perquè no sigui... perquè no t'acusin de traïdor, no? Això em sembla que el David Miró, el sotsdirector de l'Ara, va fer un article, potser fa un any o així, que jo recomano perquè ho explicava molt bé. És a dir, per por que no et diguessis, que no et diguessin que estaves anant contra el dret a decidir, per resumir-ho, doncs a vegades hi havia coses que veies que no estaven bé o que no se'ns estava, que per més que preguntessis no se't donava la informació i tu no li estaves dient al lector aquesta informació no me l'estan donant, no? I això ha passat. Igual que a l'altra banda, per això et dic que aquí segurament no s'ha explicat prou bé el que passava i allà s'ha parlat massa en el sentit de que s'estaven dient coses que no eren veritat, s'estava explicant una pel·lícula del que passava a Catalunya, com deia l'Ester, que no era certa, companys que tenen mitjans, que la redacció principal està a Madrid, però que tenen delegació aquí, i que venien de Madrid a fer un reportatge sobre com funciona TV3, i ells deien, però si estem aquí nosaltres, per què ha de venir algú de Madrid, saps? Vull dir, coses que no, només es podien entendre amb l'embolic que teníem aquí de mitjans i de... i de polítics. Però davant d'això el periodisme s'ha sabut defensar? No, perdó, i acabo, és a dir, per què? Perquè allà, com va dir el director de l'ABC, es va posar per davant la unitat d'Espanya a la veritat. I aquí no vam acabar d'explicar bé la veritat. I igual que hi ha partits i polítics que estan fent autocrítica de què va passar llavors, jo crec que els mitjans també, en algun moment, alguns mitjans, uns més que uns altres, hauran de fer autocrítica també del que va passar perquè uns i altres van participar de la creació d'una bombolla que era falsa, en alguns casos o en alguns extrems. Llavors, el tema de les xarxes. Jo he agafat un exemple, 10 informacions que van córrer per les xarxes del que passava a Catalunya, que eren totes són falses, però totes van circular i algunes potser les veu rebre vosaltres als vostres whatsapps o no. No hi va haver cap nen de 6 anys que quedés paralític per una càrrega de policia ni de la Guàrdia Civil, però això va sortir per les xarxes. Hi havia una foto de la Policia Nacional barallant-se amb uns bombers que no era de l'1 d'octubre, era del 2013. No hi va haver cap policia nacional agredit per culpa de l'UO, que es deia això, que hi havia uns polis que s'estava agredint un policia d'Almeria i tal. La famosa senyora que van desallotjar d'una escola i deien que era amiga de l'Otegi, que no era veritat, perquè no, el que es va fer era un fotomuntatge i una pobra senyora que estava en una escola la van... que no passava res si hagués sigut amiga de l'Otegi, però bueno, la van... Però ja, hi havia una foto d'un sí. noi sagnant... En el titular aquest clar. ja hi ha molt de relat. Clar. És a dir, s'estigmatitza un amic d'Otegi. Clar, pues té, és una senyora que a més té una germana bessona que es diu Fina i per tant no era el mateix però va circular per tot arreu. Va sortir la imatge d'un noi amb tota la cara sagnant que va circular també molt i era del 2012 i a Madrid. I en alguns llocs es va posar com a foto de l'1 d'octubre. També es va dir que només s'estava votant a 62, des d'altres àmbits, es va fer córrer que ja només es votava a 62 taules quan s'estava votant a un munt de taules, no? O que Estònia estava donant suport a Catalunya quan no era veritat que estigués fent-ho. Llavors, he posat aquests exemples per dir que moltes vegades, per això deia allò de la font d'informació, que moltes vegades es dona credibilitat a informacions que comencen a circular i ja no només dels propis mitjans, sinó per això, per xarxes, per whatsapps, tot això, i les donem per bones i han acabat sent autèntics fake news, o és igual, o perquè saps, això és directament mentida, que hi ha gent que encara es creu que és així. Llavors, almenys què hauríem de fer a partir d'ara? Ja que hi ha errors que allà i aquí s'han comès i ja no tenen solució. Tornem al d'abans, o més, una mica més honestos. I per tant, els partits tenen les seves estratègies i són legítimes, i són partits, i el seu objectiu últim sempre és el poder, que a vegades això ho oblidem. Els mitjans hauríem de tenir un altre interès, que és el de
intentar traslladar la informació més correcta als nostres lectors o espectadors. Com que això durant molt temps jo crec que no s'ha fet prou bé, doncs intentar a partir d'ara, sabent que els partits estan jugant la seva pròpia partida i faran trampes i intentaran enganyar uns i altres, doncs home, nosaltres no fer-ho. Perquè si no, si la por a que li diguin traïdor a un polític, no? Que ho hem vist per exemple amb Joan Tardà i amb altres, acaba condicionant a un periodista per no publicar una informació perquè no li diguin traïdor, o a Madrid que un periodista no defensi que es pot entrevistar Junqueras a la presó perquè és periodisme i no és apologia de res, si no som prou valents per fer-ho, no estarem ni defensant la nostra professió ni defensant la veritat. I això, que no sé si ens en sortirem, doncs jo crec que és una de les lliçons que hem d'aprendre tots del que ha passat a Catalunya. Et poso un últim exemple, sense ser propagandista de res, perquè segur que fem cada setmana moltes coses malament, també al meu mitjà. Però nosaltres vam treure un dia les imatges que havien gravat des de les càmeres que porten els policies a l'1 d'octubre. No? Sí. Aclamats per... Per uns. Molt aclamats per uns i els altres silenciats. L'endemà vam treure els informes econòmics que el govern anterior, català, havia amagat sobre les conseqüències que podia tenir un procés unilateral i que no eren precisament bones per Catalunya. Callats per una banda per les xarxes. Els mateixos que aplaudien abans. I aclamats pels altres. Què vull dir amb això? Que nosaltres... Ens pot agradar més una informació o més una altra? O cap. O cap. Però la nostra obligació era treure'm dues informacions. I em pregunto, i deixo la pregunta en l'aire, si tots els mitjans haguessin fet el mateix. I crec que no, perquè sé de mitjans que tenien una informació i no la van treure, i sé de mitjans que tenien una altra i no la van treure, perquè no els hi convenia... els seus interessos editorials, no informatius. En aquest sentit, Esther, responent a la pregunta de la Neus, no sé si la pots respondre, però creus que hi ha hagut un atrinxerament dels discursos en els mitjans a partir de realitats bipolaritzades? Jo crec que per descomptat, perquè els mitjans responen, abans ho comentàvem, a línies editorials, responen també a interessos econòmics, a interessos polítics, i en un context de polarització, com s'ha donat en el marc dels darrers anys, en relació al procés, els mitjans s'han posicionat, ja siguin privats, no? Però també ho hem vist amb els públics, llavors genera un problema. Això ara està passant, per exemple, a Televisió Espanyola, que tenia uns determinats telespectadors, per exemple, i en la mesura en què s'intenta fer una televisió que no respongui als interessos estrictes del partit, per exemple, crec que va passar aquest cap de setmana amb l'informe setmanal, això que tu comentaves, no? Que es va entrevistar l'Oriol Junqueras a la presó, home, clar, hi ha hagut una càrrega brutal contra una pràctica periodística, que és això, és periodisme, no? Aleshores, també veiem quan un determinat mitjà intenta canviar unes determinades pràctiques, com hi ha, des de diferents posicions, telespectadors que reivindiquen no, sembla que tingueu més ideologia que no pas periodisme, no? I és una reflexió a posar damunt de la taula també. I pel que fa a les xarxes socials, jo crec que poden ser una arma de doble fil. Les xarxes socials, quan va sorgir Facebook, Twitter, sobretot ho vam veure l'any 2011 amb les mobilitzacions de la primavera àrab, que no sé si recordareu perquè ara cauen molt lluny, i aquí, com que estem amb els nostres temes també, sembla que tot això hagi quedat oblidat, però l'any 2011, quan es van produir les grans mobilitzacions en els països àrabs, que la gent va ocupar les places, llavors això va passar aquí a casa nostra, sembla que parlem de la prehistòria, i és abans d'ahir, any 2011, tampoc fa gaire. En aquell moment, les xarxes socials van jugar un paper fonamental pel que fa al que podríem dir la democratització de la informació, no? I es va generar tot allò que s'anomenava el periodisme ciutadà, que moltes persones, en primera persona, podien explicar el que estava passant, i fins i tot tu te n'anaves a les xarxes socials per saber què passava, ja fos a Egipte, ja fos a Plaça Catalunya amb l'ocupació de places, perquè els mitjans de comunicació no donaven potser tantes garanties com que el que la gent t'explicava per si mateixa, informant en directe, no?
clar, tot això que ens han permès les xarxes socials també és una arma de doble fil quan també s'utilitzen les xarxes socials per tal d'incidir en això que anomenem els relats, no? I es comencen a generalitzar una sèrie de fake news, notícies que són falses, que ara anomenava la Neus, que clar, en la mesura que també hem passat a desconfiar de la informació que ens donen els mitjans, fins i tot des d'un punt de vista a vegades que podem caure en el sectarisme, i si ho deleguem tot i ho confiem tot en les xarxes, tampoc és això. Aleshores, jo crec que el més important és tenir aquesta perspectiva crítica, no? Aquesta perspectiva de saber, bueno, hi ha uns mitjans que poden tenir uns interessos particulars, però també hi ha uns periodistes que en molts casos intenten fer bé la seva feina, com nosaltres obtenim informació d'aquest àmbit, però a la vegada podem utilitzar les xarxes socials seguint aquella gent que ens és més afí i tenir un contrapunt. Per tant, el sentit crític mai hauria de faltar a l'hora de obtenir informació i llegir la realitat. Per bé que, com deia a l'inici, inconscientment tendirem allò, a llegir allò o a buscar allò que és més afí al que nosaltres pensem. Però ja tenir-ho clar que això succeeix, jo crec que és un primer pas per poder-ho canviar. L'Antonio, precisament, té una gran relació amb les xarxes socials i el procés. Okay. Generador sí? de relat. Generador de relat del procés. És un influencer. No és veritat. Ho fas com a periodista? Ho fas com a Antonio Baños? No, jo ara que parleu del tema català, clar, jo de periodista res, jo aquí sóc d'una part, propagandista d'una dels bàndols, i com això parlo, diguéssim, no ara fer-me neutral en aquest tema seria bastant ridícul. Per una banda, el tema de les polaritzacions. Jo no és dolent que una societat es polaritzi. Polaritzi. Sí. No és dolent perquè generalment sol passar. A societats amb una maduresa democràtica social més sòlida hi ha polaritzacions permanents. Als Estats Units, per exemple, en fi, ara hi ha una polarització amb Trump, però amb Obama també va haver una polarització, amb el Medicare va haver una polarització, amb el Vietnam, amb la guerra del Golf, amb el 2011... I normalment l'evolució de la humanitat en el conflicte són hi ha hagut evolució. És a dir, el paper de la societat i de la premsa britànica amb el conflicte d'Irlanda del Nord, hi havia periodistes britànics donant notícies de l'ira quan estaven matant a soldats britànics, és a dir, a societats amb una densitat democràtica molt forta, la polarització forma part de processos. Hi ha vegades que la societat està més calmada i hi ha qüestions o moments en què es polaritza. El problema no és que es polaritzi, el problema és si hi ha prou gruix democràtic com perquè aquesta polarització no trenqui algunes de les bastides que fan construir una societat, entre elles el periodisme lliure. I aquí és on plora la criatura Catalunya i Espanya. No hi ha hagut temps de bastir un periodisme lliure a Espanya, per motius empresarials, bàsicament, a més que no vull entrar en motius culturals. Quan tu parlaves de gent que amaga i gent que ensenya, bàsicament el problema són les empreses periodístiques, que sí. Unes doncs, cobren d'un lloc o viuen d'un lloc i les d'aquí d'un altre tal. Mm. És a dir, no hi ha hagut ni temps, ni diners, ni prou, no sé, gruix social per crear institucions democràtiques autènticament lliures. Tot i que el món també això va de la baixa, això ja tampoc flipem. A mi, jo que estic en un bàndol i que lluito propagandísticament, aferrissadament i a pecho descubierto contra els altres, sí que m'encanta que hi hagi gent al mig que ens foti bronca uns als altres. És a dir, la premsa lliure és fonamental, també per posar-nos en el lloc, no? És cert que nosaltres diem que tot és magnífic i segurament moltes de les coses no ho són. Mira, ja m'estan... S'estan... L'Església, m'ataca l'Església Catòlica. S'estan silenciant. L'Església Catòlica en silenci. No? Us he de dir que això m'ha passat com a mínim 3 vegades, d'estar parlant i que el rector comença a donar la... Jo només dic això. M'espero o crido? Igual. Esperem i tens un minutet per tancar. Quantes hores? Que toquen a mort, Joan. Ah, però molt contents, no? Hosti, si toquen no a mort. Sé, Bé, ara és quan tornen, no? Va. Deia que clar, jo ara estic fent de propagandista d'un bàndol. I entenc que l'altre bàndol tingui... Jo aquí, com a excusa que es dona, és clar, l'altre bàndol té tots els poders d'un estat i tots els poders de la televisió, i aquí tenim, doncs, bueno, mitja ràdio, un digital i tal. I un pot dir, home, només faltaria que a sobre
a nosaltres ens estiguéssim autocriticant tot el dia. No, és una excusa mig bona. I en defensa teva s'ha de dir que aquí tens una oferta de mitjans molt més variada. Sí. Molt bueno, més variada els seus i els nostres, i allà no. I allà no, i per tant segurament hi ha més oportunitat de tenir més opcions aquí que allà. Sí. No? Dit això, i com a autocrítica sí que voldria dir que és cert, i ho comentava abans d'entrar, jo crec que l'independentisme o el moviment republicà ha tingut millors moments comunicatius que no pas ara. Crec que el tema de la repressió, és a dir, tota la classe política i el lideratge social, més centenars de regidors, d'agents mobilitzadors que estan en aquesta causa general, el jutjat 13, no només els que estan presos, sinó els que estaran jutjats en breu, ha fet que hi hagi certa tornada cap a si mateix del relat independentista. Recordem que abans, quan estàvem demanant votar, era un discurs molt expansiu, no? Estàvem parlant de democràcia, estàvem parlant de drets. Era positiu. Era positiu i expansiu. No, era reactiu. O abans, inclús abans de l'1 d'octubre, quan estàvem parlant de la idea de la República Catalana, no? Quan hi havia debats sobre com volíem el país, un país per tothom, noves institucions, era un debat que era molt més obert i més inclusiu. Això, culpar-ho tota la repressió, no fora del tot honest. La repressió ha fet molt de mal al moviment independentista, però nosaltres hauríem d'entendre que o continuem en aquesta línia de que el relat de la República Catalana ha de ser obert a totes les realitats socials, o les més possibles, no? I que és un relat constructiu i no pas blindat. És a dir, en tant en quant l'independentisme sigui obert i en progressió, tindrà sentit. Si és un relat de tancament, resclosit, d'autodefensa, reactiu, sí, sí. Reactiu, tindrem totes les de perdre, perquè els altres tenen més eines d'atac i nosaltres tenim poques de defensa. No? Jo crec que va sorprendre molt a l'estat espanyol, hi ha molta gent de l'estat espanyol i catalana que no era independentista, quan l'independentisme era un relat, en aquest cas, de futur i totalment per escriure. No? Dèiem, la república és un lloc on podem escriure el que volem i treballant-hi, sumant esforços, es pot arribar a construir. En el moment en què nosaltres ens autoblindem, i entenc que ho hem de fer en certs moments perquè la repressió ha colpejat molt durament, tenim més possibilitats de perdre aquest relat guanyador que teníem. No? I aquí sí que entenc que és una autocrítica que ve justificada per aquest any de repressió i per l'1 d'octubre, que va sortir l'1 d'octubre bé, però el 27 d'octubre va sortir d'aquella manera, on vam medir les forces també, tant del moviment independentista, però sobretot vam patir les forces que tenia l'estat espanyol, i on, diguéssim, vam marcar unes trinxeres. L'estat espanyol va veure que era molt fort per reprimir, encara ho veu, però que és negat per convèncer, i nosaltres vam veure que érem forts com a relat de construcció, de transformació, però que no teníem les eines formals d'una institució, d'una administració, com per imposar una república de manera, diguéssim, amb els ets i uts, no? Perquè ens faltava moltes coses. I aquí ens hem quedat els dos una mica atrinxerats, i crec que la trinxera beneficia sempre el poderós, no? a l'estat espanyol. En aquest sentit, sí que hi ha com a propagandista de l'independentisme, sí que faria aquesta crítica. Ara, em preocupa més que la polarització, i això acabo, que entre ells i nosaltres, perquè a mi no fa cap por de parlar d'ells i nosaltres, perquè en aquest cas sí, de fet, jo tinc amics o coneguts o gent amb les que puc polemitzar, que són ells en el tema català independentista, però són dels meus en qualsevol altre tema. No? I podem parlar de temes socials, d'ideologia, de mil coses. És a dir, que aquesta polarització és només sobre un tema, els altres podem coincidir en moltes coses. No? Per això relativitzava la idea de polarització, sempre i quan es mantingui en els termes democràtics, no repressius i policials o judicials com el tenim ara, no? Que això és desbordar qualsevol polarització política i posar-la en uns termes ja absolutament repressius. Però deia que crec que aquest debat sobre si volem ser part de la monarquia espanyola o tindre una república catalana serà sempre interessant i serà positiu per a la societat catalana en tant en quant al mig, i això sí que li dono tota la raó, pugui haver aquesta institució d'una pensa lliure, que ens pugui que pugui posar sobre el tapet
fets, diguéssim, factuals contrastables en els quals podem discutir. Perquè si només discutim de desideràtums, de voluntats, allunats de la realitat uns i els altres, no tindrà cap sentit. No? Per això, si al mig hi ha realitat, hi ha fets contrastats, crec que els dos bàndols poden parlar. Si no hi ha res al mig, només hi ha propaganda. I jo que, diguéssim, faig propaganda, que només hi hagi propaganda, entenc que seria molt negatiu per la causa que jo defenc. No? No sé si en algun moment en el procés el que s'ha imposat és més la propaganda que el periodisme, per això seria, bueno, donaria per una altra hora de debat i el rector igual arribaria a emprenyar-se. Per tant, ho deixem aquí. Moltes gràcies, Esther, Neus, Antoni, i espero que hagi més o menys quedat clar què és això del relat del que tant parlem últimament i us hagi aclarit conceptes i alhora us hagi obert la visió crítica sobre allò que fan els mitjans de comunicació. Moltes gràcies a tothom.